Buenos días, sean bienvenidos y bienvenidas a esta exposición grupal. Somos el grupo 16, conformado por Martín Marqués, Marc Ortiz, Maga Tucet y yo, Luis Chávez, y tenemos el gusto de presentar a don Lorenzo Milani y la Escuela Barbiana. Empezaremos explicando el contexto histórico y cómo éste influyó en la creación de la Escuela Barbiana. Seguidamente, hablaremos sobre las influencias pedagógicas que empezaban a manifestarse entonces, como el personalismo, con sus ideas principales y sus autores principales como Paulo Freire o María Montessori. Posteriormente presentaremos a don Lorenzo Milani, un párroco que dedicaría su vida a formar a jóvenes de un pueblo de Barbiana, un municipio de Turín, en Italia. Exploraremos su biografía, pues nos ayudará a comprender su visión en pro a una educación igualitaria para todos y todas, independientemente de su condición socioeconómica. Y finalmente concluiremos la presentación con las conclusiones y aportaciones sobre don Lorenzo Milani y la Escuela Barbiana. Empezaremos con una cita la cual se menciona en un documental de la Escuela Barbiana y dice: la escuela no tiene más que un problema: los chicos que pierden. Para conocer el contexto histórico y pedagógico, debemos situarnos en la Italia del siglo XX, una Italia que ha sufrido las consecuencias de la Segunda Guerra Mundial. El crack del 29 significó una gran crisis para el país. Sin embargo, gracias a los recursos sociales y al alto crecimiento industrial, pudo llevar la Gran Depresión de forma más positiva. Aunque por otro lado, la gran migración de gente extranjera al país y la ideología nacionalista influyó en la consolidación del Partido Nacional Fascista, con Benito Mussolini al mando. Tras la Segunda Guerra Mundial y con la caída del fascismo, la Italia se vio envuelta en una gran desigualdad social, ya que la gente privilegiada tenía recursos para poder sobrellevar las pérdidas de la guerra. También esta gente podía acceder a la educación, al contrario de las clases más oprimidas y trabajadoras, las cuales debían de dejar de estudiar para ponerse a trabajar o estudiar en alguna formación que en un futuro les lleve a un trabajo de mano de obra. Otra característica del contexto histórico es que en esta época el Estado está muy ligado con la religión, ya que después de la caída del fascismo se devino una república democrática, la cual en las elecciones ganó el partido Democracia Cristiana, que junto a otros partidos gobernarían e influirían mucho a niveles económicos, políticos, en la educación, entre otros. Para cambiar toda esta perspectiva en la educación, empezaron a manifestarse corrientes pedagógicas que iban en contra del Estado, como podía ser la influencia de María Montessori, la cual se percató de que algunas discapacidades intelectuales eran provocadas por falta de pedagogías eficientes. María Montessori desarrolló una pedagogía de desarrollo libre, pues ella creía que los niños y niñas eran como esponjas y podían absorber infinita capacidad de aprendizaje. Los hechos históricos y hechos pedagógicos de la época serían los que contextualizarían la necesidad de Lorenzo Milani en crear la Escuela Barbiana. Ara us parlaré de les idees del corrent pedagògic, principalment del personalisme. El personalisme és una corrent filosòfica que va néixer a l'Europa d'entreguerres a principis del segle XX i sorgeix per qüestionar-se dos dels moviments socials predominants d'aquella època, com poden ser l'individualisme i el col·lectivisme. El personalisme posa molta èmfasis a la persona i en el seu valor, dona molta importància, a més, al llenguatge i al diàleg com a eina per arribar al coneixement i a la cultura, però sobretot per que sigui una eina de lluita de les classes obreres contra la burguesia. Podem trobar diversos tipus de corrents dintre del personalisme, com poden ser el personalisme comunitari, el personalisme ideològic, el personalisme fenomenològic, el personalisme oncològic clàssic i el personalisme oncològic modern. A més que podem trobar diversos tipus d'autors dintre d'aquesta corrent, com poden ser Milani, Freire
o Emmanuel Mounier. Després, Milani, a través de la seva metodologia, va oferir una educació per a tothom, d'alliberament pels oprimits i les classes treballadores, l'atenció a la diversitat i una formació íntegra de les persones. A més, va oferir als pobres instruments d'anàlisi social, llenguatge i parla, el llenguatge principalment perquè sigui un recurs important per lluitar contra les desigualtats que havia en aquella època, contra la burguesia. A més, va fomentar la consciència social per intervenir en la realitat i transformar-la. A més, principalment va fer una crítica a l'escola classista, a l'escola estatal, per considerar-la classista, ja que partim d'una escola en la qual les persones amb més recursos podien accedir a una educació de més qualitat. Ara us parlarem dels principals autors d'aquesta corrent pedagògica, que són Paulo Freire i Maria Montessori. Paulo Freire va ser un pedagog i filòsof brasiler i va ser un gran defensor de la pedagogia crítica, en la qual incitava els alumnes a poder posar en dubte i qüestionar totes aquestes pràctiques educatives que s'anaven donant. A conseqüència d'això va ser detingut i exiliat del seu país. Freire defensava una educació per a tothom d'alliberament, va promoure una pedagogia per a la transformació. Per això va utilitzar la lectura i la comprensió crítica de l'entorn. A més, va proposar la reflexió a través del diàleg, com una eina fonamental. A més, hem de dir que la majoria de la seva pràctica professional es va exercir en els barris pobres que havia a la seva ciutat d'origen. Ara parlarem de Maria Montessori. Maria Montessori va ser una pedagoga italiana que va revolucionar el sistema educatiu que havia en aquella època, desenvolupant un mètode que es diu el mètode Montessori. Que el mètode Montessori es caracteritzava per promoure un ambient ordenat, simple i real, on cada element i estructura té la seva raó de ser en el desenvolupament de cada infant. Va aplicar l'ideari d'Escola Nova i va fer grans aportacions a l'educació sensorial, principalment durant l'època del parvulari. Lorenzo da Milani va néixer a Florència, a Itàlia, un 27 de maig del 1923. Era el segon fill d'un pare químic i d'una mare jueva bohèmia, agnòstics els dos i anticlericals, pertanyents a la burgesia rica, laica i culta. A Lorenzo li interessava moltíssim l'art i a través d'aquest va començar-se a interessar per la religió, ja que era la gran font d'inspiració de la pintura italiana. Es va començar a relacionar molt amb un tal Don Benzi, un cura que no tenia problemes per relacionar-se amb persones agnòstiques i per tenir discussions religioses. A l'edat de 24 anys de Milani, a Don Benzi se li va morir un deixeble i Milani va decidir substituir-lo i fer de deixeble de Don Benzi. Va ser llavors quan als 24 anys Milani s'ordena sacerdot i va participar en la seva primera escola popular per a la classe obrera a Calesano. Allà va tenir nombrosos conflictes ideològics i desacords amb la cúria florentina i aquesta va decidir castigar-lo. Així doncs, a l'edat de 31 anys de Milani, el 1954, el van enviar a un llogaret de Barbiana. Era un petit poblat de muntanya, el qual per arribar a la parròquia no hi havia ni carretera, no hi havia llum, no hi havia aigua, no hi havia telèfon. Era on va poder exercir de forma totalment privada i lliure, Milani, de manera que ningú critiqués la seva manera d'ensenyar. I va poder exercir allà de mestre fins a la seva mort. Entre el 1958 i el 1965 va publicar dos dels llibres més importants que té, l'Experiències pastorals i Carta als capellans militars, però no és fins al 1966 que pot completar, juntament amb els alumnes de la seva escola, el gran llibre de Carta a una mestra. Milani, desafortunadament, va morir el 26 de juny del 1967 de leucèmia als 44 anys. Com era aquesta escola barbiana? L'escola de Don Milani. Era una escola per exclosos de l'educació, sobretot per motius econòmics. Era una escola laica, es centrava en l'enriquiment cultural
i en el pensament crític i s'abstenia d'ensenyar classes religioses i de llatí. Era igualitària, no hi havia exàmens, no se'n feia ni un. Basada en l'evolució cultural, ja que l'objectiu era equilibrar l'estructura social amb les següents idees: el treball i la disciplina com a eina de lo bé per poder sortir de la misèria, 12 hores de treball diari, no hi havia vacances mai, 365 dies a l'any, ja que t'acostumaven a començar a entrenar al món laboral, no hi havia jornades laborals abans. S'ensenya que el pobre pot vèncer el burgès amb l'esforç, però que aquest ha de ser propi. I que també es té la idea de que fora de l'escola el nen és pobre. Si no està a l'escola el nen no s'encultureix. La família no pot aportar instruments culturals al nen. És una escola no formalista, ja que no s'ajusta a la llei, sinó que s'ajusta a la utilitat pràctica. Es fan treballs manuals, es fan tallers per adquirir i aprendre la pràctica que després serà útil per al món laboral. Es dona molta importància a la llengua i s'ensenya la importància de la crítica i de la denúncia per així poder competir amb la classe dirigent burgesa. Si tu no saps criticar o no saps fer una bona denúncia, no pots dirigir en contra una classe la qual està sent màxim culturitzada. I a la vegada, l'escola barbiana era un lloc totalment per als pobres. Si eres de classe privilegiada, no t'hi deixaven entrar. La pedagogía de Milani era una pedagogía de referencia que daba un sentido vitalista y transformador a nuestra tarea como maestros. La pedagogía de este educador italiano, en el fondo, buscaba liberarnos del lastre de la educación recibida, que había sido tan obsoleta, tan antigua y tan opresora que no servía para nada. Pero sin dudas es la carta a una maestra la que más nos atrapó. Por su estilo directo, por las verdades incuestionables que presentaban o por las provocadoras propuestas que tenía. Pero lo cierto es que era un grito desgarrador contra la injusticia de un sistema educativo que selecciona y se carga a un montón de niños que quedan por el camino. La crítica de Milani sigue vigente, ya que la escuela sigue teniendo los mismos problemas que tenía hace 50 años. El absentismo escolar y el fracaso escolar, propio de un sistema educativo ineficaz, selectivo y completamente injusto. Para Milani, la burocracia hace que apenas quede espacio para la reflexión pedagógica y olvidan los intereses reales de los alumnos, que no los tratan como individualidades, sino que como clones. Esto no ha cambiado porque, según Milani, la educación no está al servicio de la ciudadanía, sino que de los poderes políticos. Para Milani, si la escuela busca un fin, este fin tiene que ser grande, noble y merecedor de la entrega. Un fin ético que apunte a la responsabilidad y a la conciencia individual y que obligue a tomar la participación de la sociedad por los más desfavorecidos, por los que siempre quedan últimos. Para ir terminando, la pedagogía de Milani es hacerse entender y entender a los demás. Se trata de educar con un objetivo superior, llegar a que los niños sean soberanos y personas libres, responsables, solidarias y participativas en sociedad. Porque para Milani, en definitiva, la verdadera cultura se compone de dos cosas: pertenecer a la masa y poseer la palabra. Por eso, Milani cree que si la escuela selecciona, destruye la cultura, tanto porque a los pobres les saca la palabra como a los ricos el conocimiento. Para ir acabando, Milani era el representante del personalismo junto con Paulo Freire y era una pedagogía marcadamente anticlasista que atendía a la diversidad y que ayudaba al niño obrero a luchar contra las injusticias y la desigualdad en comparación con la burguesía, desarrollando herramientas potentes del lenguaje
y comunicación.